amb l'Espardenya Groga, que són el grup dels més petitons i més petitones, que ens ballaran la desfilada, que també és una creació de monitores que han passat per aquí per l'Espardenya Groga, amb una base de música modernista que per aquests dies ja hi va molt bé. Esperem que us agradi molt la desfilada. Thank you.